Sí. Hola. Doncs, hola, l'apuntador amb la Montplans, Emma Vilarasau i la Júlia Monjó. Sempre dic Margarida Xirgo. Premi Margarida Xirgo. I no segurament, no, però ja ho seràs. Ja ho seràs. Ja ho seràs. Gràcies. Ja ho seràs. A més a més, amb l'estrena Ali Simon, exitosa. Uns dies molt intensos, eh? Molt, molt, molt intensos. Totes tres, eh? De tota manera, totes tres. Jo, amb l'afegitó del premi, però vaja, aquesta obra sola ja és una tensió, ja és un gran què. Premi per cadires, que recomanem la neu a veure, que està a Bolos, on volia el Genís, sí. I que vingueu a veure l'Ali Simon. Sobretot. Que és l'obra que tracta de molts temes. Jo no sé resumir, hi ha tants temes, amb quin dels temes us quedeu més, cadascuna de vosaltres? Bon. Bé, jo em quedo, evidentment, amb la relació amb la mare, amb el personatge de la mare, que clar, és molt fort, és molt potent, però també amb aquesta dualitat de les persones públiques, no? De les persones que tenen una cara en fora i que ningú coneix la part de dins el que passa, i això és interessant conèixer. Emma. Jo em quedo amb un homenatge a una generació de dones, que van ser les nostres mares, i un homenatge a totes les cuidadores. Me l'ha robat aquest a les cuidadores. Doncs jo crec que és un homenatge a totes les mares, a totes les àvies, a totes les besàvies. I a totes les filles. I a totes les filles que han aguantat el que aguanten, també. I la relació maternal i de les famílies. Però que, a més, tots aquests, les tres coses que ens quedem cada una de nosaltres són temes que ens quedem totes, perquè és del que va l'obra i és el fantàstic d'aquesta obra que toca. Molts temes que molts d'elles, de nosaltres, els hem viscut. Tot a partir de la relació, el record que té l'Emma amb la seva mare. Però a partir d'aquí, tot el text és del Sergi Balbel. Hi ha alguna cosa real que tu t'identifiquis, verídica? Hi ha moltes coses. Juguem a que ho endevinin. Sí. Que ho endevinin. Que no. Ficció, també. Evidentment no és la meva mare, perquè no volíem fer un cas real. Aquesta obra també és un homenatge al teatre. Un homenatge al teatre no documentat, diguéssim. Mm. I no volíem fer la meva mare, no volíem fer un documental. Volíem fer una mare que, tot i única i exclusiva, pogués ser universal. I jo crec que s'ha aconseguit. Sí, perquè arriba molt. Sí, i el teatre com a somni, aquell somni que han tingut tantes dones i que no han pogut tenir, no? I un homenatge a Lily Tomlin. I igual moltes coses han fet a veure si. Jo m'agradaria que li digués algú, eh? Hauria de tocar la representant, eh? Sí. Hem trobat el telèfon, el que passa que no ens hem atrevit a convidar. Està una mica gran, no sé si vindria. Amb un registre teu que canvia una mica, un 50%, diguéssim. Sí. Jo crec que t'hi pots dedicar perfectament a ser monologuista, stand-up... Ho pots dir tot, això? Sí. No, però no soc stand-up. Jo soc una actriu que fa stand-up, que és un paper més que interpreto. És que avui m'ho han preguntat, no? Quina diferència hi ha? Que és que jo estic interpretant un paper, com sempre. El que passa és que aquesta vegada és stand-up, però jo no podria ser stand-up, estic segura. Acabo ja, només dues coses. La primera, m'agradaria que em diguéssiu alguna cosa sobre aquest perill que amenaça les arts escèniques i a tot arreu, és la censura, que suposo... No és que ens hagi agafat tots de sorpresa, sinó que es veia una mica venir, i que això no pot continuar, s'ha de frenar, però en sec, eh? I què? Que la gent no sigui imbècil, el dia 23 voti d'una manera que això es freni. En algun moment de l'obra hi ha alguna petita al·lusió. Molt bé. Per cert, no vull acabar. És una mentidera. Oh, per què? Perquè un dels monòlegs diu que si torna a sonar el mòbil treurà una pistola. I ha sonat. Però estava en escena. Si hagués estat fent monòleg, t'ho juro que la demano. Que jo sé que em prenya molt i tu te'n prenya molt. T'ho juro que la demano, però estàvem fent escena. I ha sonat dues vegades. Anyway, moltes gràcies. Veniu a veure perquè està molt bé i elles tres també. Gràcies.